Hi ha moltes anècdotes de diverses sessions. Ara així més recents potser va haver-hi una que vam entrar tots en una energia Han, d'aquesta tranquil·la, que no podíem sortir, o sigui, no podíem finalitzar la sessió. Estàvem tots al terra, la Flora estava tocant el Han, jo amb un triangle, amb mocador, llumetes, i vam entrar com en una espècie d'energia allà, que és que no podíem sortir. O sigui, hi havia un moment que mirava el rellotge i dic, Flor, és l'hora. I decíem, no sé. I a més els nens tampoc, era que si haguéssim fet una hora més allà, s'hagués allargat una hora més. Va ser màgic, aquell dia va ser superxulo, especial, fantàstic, és que no em surten paraules.